vacunes a l'escola. El passat 17 d'octubre van vacunar-se els alumnes de 6è de l'escola Consol Ferrer. Tothom va rebre 2 vacunes, la del papil·loma i la de l'hepatitis. Les vacunes són necessàries per tal de controlar les malalties infeccioses. Gràcies a les vacunes s'ha aconseguit erradicar de la terra malalties com la verola. No hi ha cap vacuna obligatòria. Totes són recomanades. El funcionament de les vacunes es basa en entrenar el sistema immunitari per produir anticossos. Hem preguntat a Marta, Julen i Aitor, alumnes de 6è, què opinen de les vacunes. Trobes bé que ens vacunen a l'escola? Sí, perquè així evitem tindre alguns virus o malalties. Com t'ha sentat la vacuna? Pues bueno, la del papil·loma, quan me la van posar, me va fer una mica de mal perquè el líquid coïa molt, però la de l'hepatitis pues, no me va fer gens de mal i després me va fer una miqueta de mal el braç i me va deixar en blau, la de... Trobes necessari que ens vacunen? Jo sí que ho trobaria necessari perquè podries agafar malalties.